Hola, benvinguts a un nou vídeo de Servei Màrqueting Digital. En aquest vídeo intentaré explicar-vos com afegir fonts. Fonts no, tipografies, tipus de lletra, que és així com es diu. Aprofito per fer la falca d'aquesta revista que s'edita a Caldes de Montbui, que es diu La Tortuga Avui. Col·laboro allà fent contes, algun article. Aquest mes, el mes de juny, ha fet 100 números en la seva nova època, la tercera època, com podeu veure. Allà trobareu un article que servidor ha fet sobre la història de les fonts, fonts no, sinó tipografies, la història de la tipografia més recent en els ordinadors personals. Us convido a visitar el lloc i a descarregar la revista, que serà del vostre grat, segur que us agradarà. Jo us explicaré aquí com instal·lar una tipografia, de manera senzilla utilitzant les eines que hi ha. Aquest vídeo està referit a Ubuntu Studio, tota la família Ubuntu, per descomptat, Linux Mint, etc., Linux Lite, i per extensió a l'AVI, al més antic, que és Debian. En una altra ocasió, més endavant, quan pugui, faré un vídeo més complex explicant com es fa des de terminal. Aquí arribarem, els que no teniu instal·lat el gestor de tipus de lletra, doncs a instal·lar-lo. Anem per feina. És molt probable que no tingueu el gestor de tipus de lletra instal·lat, sobretot si és Ubuntu de la 20.04, i no heu instal·lat les Genome Tweaks o tipus d'utilitats d'aquestes que afegeixen paquets extra. Aquí tenim l'Ubuntu Studio i venia instal·lada el gestor de tipus de lletra. Està en el menú d'utilitats o accessoris, crec recordar. En el d'accessoris, gestor de tipus de lletra, aquí el teniu, i és aquest. Realment és un programa que es diu Font Manager. Es pot invocar des de la línia de comandaments. Anem a veure-ho ara. En cas de no tenir-lo instal·lat, doncs ho podeu reclamar pel gestor d'aplicacions, actualitzacions, que el tindreu aquí, i busqueu tipus de lletra i us sortirà. Si no, també ho podeu aconseguir via línia de comandaments. El podeu fer així, amb aquest comandament de la gestor de paquets que té Ubuntu, sudo apt-get install font manager, i tindreu el font manager. Ara anem a buscar una font no, tipografia, que no tinguem instal·lada. Per exemple, he triat la Montserrat, que és lliure, és de lliure distribució i és de Google. Anem a veure com es fa. Busco si tinc la Montserrat. I no és el cas. Deixo això així minimitzat i vaig a buscar amb el Google Fonts Montserrat. M'ha retornat aquest lloc que és de Google Fonts i està aquí la font Montserrat. Tinc el botó per fer la descàrrega. Aquí puc visualitzar la font i m'asseguro, la llicència és OpenFont. Doncs faig la descàrrega, deixar el fitxer a baixades. Aquí ens avisa que ja el tenim. Vaig a baixades i busco un zip. Montserrat zip, aquí el tenim. Farem això més gran i el mouré a una carpeta que m'he fet, que és tipografies per afegir. Aquí és tan senzill com desempaquetar. I aquí tenim tots els fitxers TrueType-File, que són aquests, que afegirem. Com? Amb el senyor gestor de tipus de lletra. Anem. I ara, per afegir aquest tipus de lletra,
És tan senzill com des del menú del gestor de tipus de lletra fer clic en el botonet més. Ens sortirà el gestor de fitxers, nosaltres, si ho recordem, ho tenim en baixades, tipus per afegir i la carpeta aquesta. Aquí podem veure les variants de la Montserrat, 18 variacions que se'ns han instal·lat. Podem comprovar-lo, quin aspecte tenen. Farem més gran. La manera més empírica de comprovar la utilitat de la nova font instal·lada és provar-lo de debò en un processador de textos, per exemple, LibreOffice Writer. Anem a veure. Insertarem un text automàtic, l'Orem Ipsum, que ja el coneixeu. Està amb el tipus de lletra Liberation Serif. Doncs ara agafarem i buscarem aquí Montserrat. Mira, aquí tenim Montserrat. Montserrat Light o Montserrat Estàndard. Aquí tenim la lletra Montserrat Estàndard, que és coneguda perquè la veureu molt a Google. És una lletra de tipus sans serif, és a dir, de pal, ideal per a títols, cobertes de llibres, etc. I fins aquí aquest vídeo del canal de Servei Màrqueting Digital. És el primer que toco temes de Linux, farem així temes puntuals i en un altre vídeo explicaré més coses tant de Linux, tant més usuari o més avançat. Fins al proper vídeo. Gràcies, si us ha agradat. Marqueu el m'agrada, si no sou subscriptors us agraeixen les subscripcions i aquí us espero. Fins al proper vídeo.